Som aquí perquè ens hi va la vida. Aquest 2021, a l'Estat, hi han hagut 70 feminicidis, 25 més dos fills i filles, als Països Catalans. Feminicidis, unim-nos, organitzem-nos i revertim juntes la situació, perquè avui, 25 de novembre, igual que tots els dies de l'any, si ens toquen a una, responem totes! La lluita feminista! Cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, los desaparecen. No olvides sus nombres, por favor.